A l'Eixample es conserva un refugi antiaeri construït pels treballadors d'una fàbrica d'automòbils. Aquesta història va passar aquí. Estem al costat del carrer Bailén, en l'antic recinte de la fàbrica Elizalde. I aquí al costat tenim l'únic refugi industrial que es pot visitar a Barcelona. La fàbrica Elizalde és una fàbrica que es va iniciar com constructora d'elements dels cotxes, de construir elements. Després va construir algun cotxe seriat de la marca Elizalde per posteriorment entrar en el món de la construcció de motors d'avió. A l'esclatar la Guerra Civil, aquesta fàbrica es va col·lectivitzar i la Generalitat la va declarar indústria de guerra. I com a indústria de guerra, per protegir els treballadors que hi estaven aquí treballant, es va construir aquest refugi. Bé, estem dins del refugi de la fàbrica Elizalde, construït en dues naus de volta de canó, de formigó, i amb una capacitat de 500 persones. A més, aquest refugi tenia la particularitat de que tenia una doble entrada amb portes de volta perquè creant un espai per si tiraven gasos doncs no afectés a la gent que hi havia aquí i poguessin, diguéssim, descontaminar a les dues portes. No? El refugi tenia quatre portes que donaven en quatre llocs de la fàbrica descoberts, del mig del carrer. La fàbrica tenia naus i carrers, doncs les quatre entrades estaven en obertura de carrer. Per tant, ho feia molt accessible als treballadors que quan sentien la sirena poguessin baixar aquí. Aquesta, per on hem entrat, és l'única porta practicable que tenim en el moment. La fàbrica Elizalde, hi ha el gran mite de que en el bombardeig del 13 de febrer del 37 era l'objectiu del bombardeig, però aquest bombardeig que va fer l'Eugeni de Savoia, el vaixell italià que va salpar de la base de la Maddalena a Sardenya, el que tenia com a missió era bombardejar el centre de la ciutat. Llavors, aquella nit va caure un projectiu a la fàbrica. I després, en el 19 de gener del 38, en un atac aeri que va començar el Putxet i va acabar la Barceloneta, en aquest sector van caure diferents bombes i algunes d'elles a dins de la fàbrica Elizalde. El refugi, com a comoditats, en tenia poques. Vull dir, era simplement per estar-s'hi en el moment que hi havia un atac aeri, no? Llavors, el que mínim que hi havia era un espai que deduïm que era infermeria, perquè tots els refugis tenien que tenir una infermeria per si algú prenia mal, si tenia una mena d'angoixa o tindre una certa comoditat. I els vàters, vull dir, aquí tenim una comuna, no? Vull dir, una comuna amb quatre seients aquí, quatre seients allà, per fer les necessitats, per poder-la buidar quan estigués plena i netejar-ho. I una mica més enrere, en aquell quartet petit, també tenim un vàter, bueno, una comuna, intuïm que per les senyores que hi havien aquí perquè si tinguessin una mica intimitat. Aquest, com industrial, és un refugi molt gran, eh? Però els refugis normalment eren, en teoria, més petits, podien ser de 60, 100, 200 persones. Quan acaba la Guerra Civil, el refugi queda com un actiu més de la fàbrica, però mentre no hi ha una emergència, és entendre que la mateixa propietat el que fa és utilitzar aquest espai com a magatzem. El final de la fàbrica és un final una mica trist, segurament per la família Elizalde, no? La nacionalitza i se la queda a l'INI, no? I finalment a l'INI, als anys 60, la ven a la Caixa de Barcelona, que hi fa aquests pisos, no? Un dels objectius del complex Elizalde és que en un futur es pugui obrir un accés exterior i que el refugi pugui ser visitable pel públic com ho és altres refugis o espais de la Guerra Civil.